Bon dia, gent. Com esteu? Des d'aquí Curiositats TV, que us presenta David Flor, el que us informa i us ensenya cada dia una història més de la nostra, del nostre país o una història més del món, no? Avui parlarem d'una cosa que està molt de moda, sí, molt de moda, la monarquia espanyola. Sí, tots sabem, en els últims temps de la monarquia espanyola, en el qual pues, han extorsionat, han robat, s'han portat diners fora, han construït una vela a la Meca i tal, no? Però això s'hi ve d'herència, s'hi ve d'herència. I parlarem d'això, perquè parlarem de la dinastia dels Habsburg, ¿vale? Parlarem de la dinastia dels Habsburg i sobre l'any 1516. Sí, aquesta famosa dinastia de reis d'aquí d'Espanya i tal, van caure a la bancarrota, van arruïnar tot el país, no tenien un duro per pagar a ningú i van començar a crear una espècie de forma de pagar els seus treballadors i pagar a les famoses tropes de Flandes. Us recordeu les tropes de Flandes, no? Pues vale, pues aquestes tropes eren de gent molt gran, a punt de jubilar-se, i clar, no s'hi podien pagar la jubilació i no s'hi podien donar diners per batallar, no? Tant els que jubilaven com els que estaven batallant, no? Què va fer la dinastia de Habsburg? Pues una cosa al·lucinant, els hi va pagar en pa. Sí, en pa. Com no tenien diners, els hi pagaven en pa. Amb un pa que es deia, o es feia dir, el pa de munició. El pa de munició. I a més, era un pa que era dolent. Era o el pa de munició o pa del govern, també conegut com pa del govern, eh? Aquest pa, perdó, es feia amb malo, ¿vale? Era amb farina dolenta, humida, dolenta, sense triturar, amb closca, bueno, i desperdicis de la carn i tot això, o sea, era com una espècie de farina, com es fa ara la farina pels animals, no? Que es tritura carn, ossos, i es tritura de tot, i es fa una farina per animals, no? Pues igual, pues aquesta és la farina que feia servir pel pa de munició i pel pa del govern, que és el mateix, no? Evidentment, però és com es feia dir aquesta mena de paga que se donava a les tropes de Flandes per combatir, no? Perquè no havien diners a les monarquies, perquè s'ho havien gastat absolutament tot, ¿vale? Pues això és el capítol d'avui, simplement és recordar la història, recordar que les barbaritats de la monarquia no són actuals, sinó que anys enrere també hi havia monarques i clans o dinasties que pertanyien a la realesa, que preferien gastar-se els seus diners en altres coses que pagar la gent, no? O afavorir els més desprotegits o el seu propi poble, no? I en aquest capítol parlem d'això, no? De les tropes de Flandes i de la dinastia de Habsburg, que el 1516 van quedar arruïnats i van pagar les tropes de Flandes amb pa de govern o pa de munició, que es deia, que era, com dit abans, pa que es deia fet de malo, que eren productes pues, perecedors, pues, pues, carn, ossos, farina en mal estat, farina sense ampell i sense triturar i trencada, i el que feien, ho molien tot, feien la farina i feien el pa per l'exèrcit. Pues hasta aquí la curiositat d'avui, espero que us hagi agradat i que us faci pensar això de la monarquia, és molt important, la tenim que treure de sobre com abans. Pues vinga, senyors, senyores, fins demà i un altre episodi de curiositats que teniu al vostre bé, ¿vale? Adeu!